Diversos professors jubilats de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, s'han convertit en mentors per a alumnes de grau, màster o batxillerat, que busquen assessorament per a realitzar els seus treballs de final d'estudis. L'objectiu és aprofitar el coneixement que tenen els professors després de jubilar-se i que les futures generacions es puguin beneficiar del seu bagatge. Jo crec que és una forma d'enriquiment de les dues generacions o de les tres, perquè entremig hi ha el professorat, que també té aquesta possibilitat de trobar un ajut a les persones que tenen uns coneixements adquirits durant una llarga trajectòria, i els estudiants, que els fan unes demandes que ells no poden acabar de completar. Això ajuda el professorat, ajuda a l'estudiantat i també permet a les persones més grans col·laborar en la formació de les noves generacions. Un dels factors que es vol posar en valor amb la iniciativa és que les persones que es jubilen no acaben la seva vida, pel que es pretén crear una xarxa el més àmplia possible per donar cobertura al major nombre d'especialitats. Nosaltres el que fem és intentar trobar el màxim de persones del nostre entorn sobre les quals nosaltres podem arribar, per tal que aquesta xarxa sigui el més àmplia possible, el més rica possible, perquè sigui més atractiva als estudiants que busquen un tema en el qual a vegades és molt concret i els seus tutors o tutores no en tenen prou coneixement. Tenim present que els tutors i tutores són els que manen en el treball, són els que marquen les línies, i les persones mentores simplement el que fem és orientar. Quan et jubiles et penses que s'ha acabat, i tanques com una mena de gran armari on tu durant els anys hi has anat posant coses pensant algun dia això ho aprofitaré per... I clar, al tancar l'armari dius, bé, ara tot això, és a dir, queda totalment al marge de possibilitats d'activar vocacions o d'activar coneixements. Per tant, el mentorat era i és una manera, diguem-ne, molt positiva de sentir-te encara útil per a la societat. El programa s'anomena Mentoratge Sènior en Treballs Finals i és original de la Universitat Autònoma de Barcelona. De moment, els exprofessors que s'han interessat des de l'UVIC-UCC no arriben a la desena, però la idea és que s'hi vagin sumant per aconseguir un intercanvi entre els centres que formen part de la xarxa.